Bé, jo crec que la comissió ha anat molt bé, perquè la nova metodologia de treball que incorpora totes les esmenes i la gent pot veure el text definitiu amb totes les transaccions, totes les esmenes subsumides i de més, jo crec que ha agilitzat molt el debat. Ens hem pogut concentrar en els punts més polèmics o més de fons, per tant la gent ha tingut la possibilitat d'explicar-se i de generar fins i tot una mica de debat. I l'experiència, tot i que al començament tenia una mica de por, perquè era el primer cop que em tocava fer de ponent en una comissió, doncs crec que el resultat ha estat bastant positiu i sobretot és important això, no? Que la militància del partit també senti partícip de la construcció una mica de l'ideari, de la ideologia, de les idees del Partit dels Socialistes de Catalunya.